El servei des de la ICTUS és la millora més important des del punt de vista assistencial que s'ha implantat a l'Hospital Comarcal de Can de Bano durant el 2018. L'objectiu d'enguany és augmentar l'activitat del centre tal com es va fent des del 2017. Es vol donar una atenció especial als malalts d'edat avançada amb un alt grau de dependència. L'objectiu és reduir el nombre d'ingressos hospitalaris d'aquest col·lectiu. El motiu de l'ingrés és fer un tractament antibiòtic solament, doncs en comptes de fer-ho amb règim d'hospitalització, que això es pugui fer amb règim de que vingui aquí els dies que tingui que vindre a posar-se l'antibiòtic i que vagi cap a casa. Perquè, repetim, on estan millor els malalts és a casa seva. En contrapartida, el centre vol recuperar l'atenció de malalts que en l'actualitat s'atenen a altres hospitals. Hi ha molts malalts d'urologia que poden ser atesos aquí a l'Hospital de Can de Bànol i en aquests moments segueixen sent atesos a l'Hospital de Vic. Nosaltres l'any 2019 volem recuperar aquests malalts que es vinguin a operar aquí, volem fer més activitat d'oftalmologia i equilibrar l'activitat del servei de traumatologia. D'aquesta manera s'augmentaran els recursos i es reduiran les despeses. En els últims mesos ja s'han aplicat algunes mesures contemplades en un pla de viabilitat econòmica que s'ha consensuat amb el Servei Català de la Salut. Aquest 2019 s'han d'implantar la majoria amb un doble objectiu, millorar el servei i les condicions laborals del personal. Nosaltres en aquests moments el tema econòmic el tenim una mica fora de lloc i llavors volem millorar el tema econòmic per poder donar millor servei i perquè els treballadors de l'hospital tinguin allò que la retribució per objectius que en aquests moments no la poden tindre perquè els resultats són negatius. Del 2017 la direcció de l'Hospital de Can de Bànol ha destacat la incorporació del TAC.